Benvinguts a un nou episodi del Tot o Res, el podcast políticament incorrecte de Catalunya. Abans de la teca, abans de començar, recordeu que sempre us agraïm moltíssim que us subscriviu als nostres canals de YouTube i de Spotify, que a poc van creixent. Com sempre, tinc aquí amb mi el Borja, l'Arnau i el Robert, que junts avui us anunciarem el col·lapse. Bàsicament que parlarem de la decadència d'Occident. Sí, això que no s'esmenta a TV3 ni per casualitat, que tots són flors i violes i productores externes, doncs aquí en parlarem. Però disclaimer, avui tenim estructura pel podcast, però no ens hem preparat gaire, oi? No gaire. Gens, la veritat. Jo, per si de cas, o sigui, com que parlem de la decadència d'Occident, m'he posat aquesta camisa que em queda fatal, amb motius de fruites, perquè a més avui ha començat a fer la calor aquella repugnant de l'estiu. Llavors, jo crec que tot encaixa. O sigui que endavant. Estic preparat. Parlant de samarretes, jo també m'he posat molt maco per l'ocasió, amb la meva samarreta de plàtans, i que m'acompanya el Donkey Kong, aquí, que és, jo crec, una figura mítica, no?, que jo crec que va potser simbolitzar el pic de la civilització occidental. La metàfora de que Sí. el King Kong és la realització personal i el Mario és a sota de la pantalla i intenta arribar però mai ho aconsegueix. No ho sé. Les metàfores les que vulguis, però em sembla que els japonesos ens van advertir. També parlarem del Japó. També parlem de Japó, d'Estats Units. Com veieu, porto una gorra de Colorado, seguint l'estil de David Sachs de l'episodi anterior. I res, també he afegit un petit pin comunista del Vietnam, perquè en tota aquesta decadència que viurem no sabem de quin cantó caurà la moneda, no? Exacte. No ho sabem. Doncs, en aquest món que vivim, que sembla més fàcil canviar de gènere que tenir una ressonància magnètica, o on sabem més d'un influencer de Miami o de Ciutat de Mèxic que la història del teu país, i és clar que tot és ofensiu excepte ser estúpid, no? En aquest moment ens trobem a Occident, no? I tots els grans invents que estàvem orgullosos, la filosofia grega, la ciència, les catedrals i tot això, sembla que se'ns ha reduït al Netflix, a les pastilles per l'ansietat i a fer TED Talks com ser autèntic o com crear empatia. La veritat, el moment és greu, però potser hi ha causes més profundes, no? Que avui també analitzarem. A veure si parlem una mica de la crisi demogràfica, de la crisi econòmica o simplement que tant èxit ens ha matat una mica, no? Tot això ho desgranarem avui entre ruïnes de la civilització i veritats incòmodes i poc explicades als mitjans generalistes. I agafeu vi, si pot ser català, perquè comença l'episodi i potser acabem convencent algun d'aquestes bodegues perquè ens faci d'espònsor. Salut. Salut! Doncs comencem per aquí. Què és la decadència? No? S'utilitza molt el terme sovint, però com el definiríem aquí? Jo, per mi, la decadència a Occident comença amb el tema de la desindustrialització de la majoria de grans països, no? Crec que això fa que una classe mitjana s'empobreixi. No només s'empobreixi a nivell de recursos, sinó que també perdin un sentit de la comunitat. I a la mateixa vegada tenim unes elits polítiques que sembla que fan aquest exercici del virtue signaling, de l'ostentació de la virtut, i sembla que les grans idees, igualtat, canvi climàtic, que realment no tenen cap impacte tangible en la població, són el més important que hi ha ara mateix. Llavors, jo crec que no és el començament, perquè al començament podem començar a parlar de història, de l'imperi romà i de fins i tot segles, però per mi el fonament és això, és la desmembració de la classe mitjana. O sigui, la classe mitjana tu veus molt des d'una perspectiva econòmica, que llavors, òbviament, impacta la cultura i les relacions socials i fins i tot la política. Crec que l'estàs tractant com una mica una causa. Molt bé. Considereu igual o creieu que hi ha alguna cosa que tingui més pes en aquesta A veure, jo decadència? crec que hi ha una causa molt clara en la secularització de la societat, és a dir, en la pèrdua de la religió com una cosa troncal a la societat, i no ho dic perquè jo sigui un gran, diguéssim, defensor ni del catolicisme ni de cap religió en concret, tot i que vinc d'una tradició evidentment catòlica i cristiana, i pots estar més a favor o més en contra, però quan la societat estava relligada per l'església, per la religió o el que sigui,
doncs jo crec que tothom tenia una mena de referència, de lloc cap on anar, i avui en dia no hi és, no? I avui en dia cadascú se'l crea, no? I llavors vivim en una mena de sopa de coses molt estranyes que fa que la gent bueno, no tingui un nord, bàsicament, no? No dic que sigui l'única causa, dic que és una de les causes més claus a Occident, perquè a altres civilitzacions, evidentment, la religió segueix sent troncal, no? Sí, molt interessant això que dius, que decadència també que apunta a la civilització. M'hi refereixo perquè crisis n'hi ha constants, realment poden ser econòmiques, poden ser polítiques, però del que estem parlant, del que heu mencionat tu i el Borja, són deterioraments progressius, és a dir, no és una cosa que passa d'avui per demà, el tema de la religió, el tema de la pèrdua de poder adquisitiu de les classes mitjanes. Per tant, la cosa és seriosa, no? Jo amb el tema de la religió penso amb en Nietzsche, que el Friedrich Nietzsche, que al seu dia va parlar de l'amor de Déu, el seu llibre així va parlar Zaratrusta. Això de que Déu és mort és una frase que s'han apropiat als ateus de forma molt banal i molt barata. Al cap i a la fi, quan Nietzsche parla del vell boig que baixa a la plaça i anuncia l'amor de Déu, i hi ha gent a la plaça que es burla d'ell, i aquesta gent que s'està burlant de l'anunci de l'amor de Déu són els nihilistes, que al cap i a la fi estan escoltant un missatge que no és realment el que vol dir com a tal. L'amor de Déu parla d'una pèrdua totalment de valors, una pèrdua del nord. El seu context, Nietzsche, al segle XIX, parlava de la industrialització i de la ciència, i deia que això ens faria perdre uns valors tan fonamentals com els cristians, que ha dit en Robert. Jo trobo faltar, tornant també al tema de la comunitat que he mencionat abans, més cristianisme, sense jo ser tampoc particularment el més religiós d'aquest grup. Bé, Nietzsche, una de les coses que parlava en aquest llibre que comentàvem abans de començar a gravar el capítol, de Més enllà del bé i del mal, crec que és en la pèrdua d'una moral objectiva, no? És a dir, abans la societat, quan tenia, no sé, el cristianisme, en aquest cas a Occident, com a pal de paller, doncs se sabia què era bo, què era dolent, i tothom tenia una moral, diguéssim, unificada, o tothom tenia uns principis morals similars. Nietzsche parla ja de fer-te tu la teva pròpia moral, i llavors això ja passes en territori desconegut, i una mica jo crec que és on hem passat al llarg del segle XX. No? Totalment. Jo crec que un d'aquests punts que, per combinar o relacionar el que dèieu, és que amb la baixada de la religió o de la gent que creu en el cristianisme passen les dues coses, que la gent es sent perduda moralment i en sentit de la vida, no? I també és més difícil fer comunitat, perquè doncs, hi ha menys coses que ens uneixen. I tot això, crec, dels punts que marca la decadència, en diria dos només, de la nostra civilització. A tall d'humor és que no paren d'augmentar els suïcidis quan mai havien tingut benestar. I es calcula que a les societats occidentals actualment hi ha més morts provocades per l'obesitat que per la falta de menjar. Això que comentàvem ara desemboca en l'hedonisme, no? Que és un dels mals, entre cometes, que tenim a la societat actual, no? Que és que bàsicament basem la nostra vida, i jo ho he fet, i diguéssim, jo sóc culpable, o sigui, he pecat en aquest sentit, doncs basem la nostra vida en els plaers, amb la perspectiva de tenir el següent plaer sempre, no? D'anar a sopar, d'anar-nos de viatge no sé on, i això és una mica l'objectiu de la nostra vida, i no tenim uns objectius més transcendentals, no? I jo crec que això acaba desembocant, vull dir, durant un moment, o durant un temps, o durant un període de la teva vida et pot donar la dopamina que necessites, però al final potser desemboca en un lloc fosc que jo crec que acaba allà, aquí on dius tu, Guillem. Respecte a això, sí que ens ha començat a quedar un podcast bastant filosòfic, almenys aquest inici. Jo crec que serem més destructius, però sí que crec que és una bona entrada, perquè ara mateix trobo que és una cosa que falta bastant, això, a la societat. Òbviament s'ha abusat molt d'aquest debat del que si la dopamina i de que tenir les coses immediatament, etc, però és que realment té un impacte molt fort amb la mentalitat de la gent, amb com veuen la vida a curt i a llarg termini, no? Jo sempre procuro, i últimament és una cosa que he tingut bastant al cap, d'intentar
enfocar tot el que faig una mica a un benefici a llarg termini en detriment potencialment de tenir una satisfacció instantània, no? Per dir-ho d'alguna manera. És a dir, doncs si fem exercici o la dieta o el que sigui, doncs procurar, no? Dir, vale, no cal que visquis com un flagelanta, no? I tota aquesta història, però a veure, no? Intentar que tot el que facis a llarg termini tingui un efecte relativament positiu, no? I com no, que Guillem, a tu sé que t'agrada les peles, eh? Sí, ara va, això. Però Uh, vigila amb el llarg termini, Arnau, perquè a llarg termini tots estarem morts. a llarg termini ningú te l'assegura, oi? Exacte, no, que té molt mèrit en la societat actual, no?, a pensar a llarg termini o això, en el tema econòmic, per exemple, però també en el tema del compromís, eh? També per deixar una mica la filosofia i anar una mica a la part més pràctica i que tothom en parla, no? Crec que hi ha una pregunta que us vull fer que il·lustra bastant el tema de la decadència en la vida de cadascú, no? En les famílies, en els amics, els companys de feina. I tens l'expectativa, creus que viuràs millor que els teus pares? Aquesta pregunta s'havia respost a les últimes 3 segles de manera afirmativa. Excepte això que he dit, una crisi, una guerra, un moment concret, sempre hi havia aquesta expectativa material i a les altres també, que hi hauria més alfabetització, més oportunitats. Com ho veieu vosaltres, això, aquesta pregunta del carrer? Jo, concretament, crec que no viurem millor que els nostres pares. I, clar, això és un gran xoc, no?, que se n'ha parlat, que diuen que som de les primeres generacions a les quals els hi passarà això i que per això doncs, la gent té una mica de pèrdua d'esperança, no? I ho vull lligar una mica també amb la generació, diguem, més nova, que són els joves adults, la generació Z, que es diu que és la generació més hippie, per dir-ho d'alguna manera, la que busca més l'experiència. Pels nostres oients boomers, a la generació Z de quins anys va? A quins anys? Bueno, a veure, això és bastant relatiu, però em sembla que la posen al voltant del 2000, 2001, a partir de, doncs, això, la següent dècada. Llavors, clar, són una generació que jo crec que no acaben de veure, de dir, hòstia, jo no sé si podré tenir fills o si no, ja ni em plantejo aquesta possibilitat, molts d'ells, no? No veig que em pugui comprar una casa, no veig que el mercat laboral estigui gaire per mi, ni que em doni unes grans oportunitats. Tampoc veig que hi hagi projectes de país, etc, no? I, bueno, doncs, a la merda, no? Doncs anem a viure la vida, saps? No puc ni tenir un cotxe, per dir-ho d'alguna manera, i doncs, no? Potser no parlo per tothom, ni molt menys, però jo crec que per aquí va una mica la cosa. I personalment et sents també una mica pessimista. Jo intento una mica, com diuen els americans, no? Hope for the best and prepare for the worst. És a dir, anem a intentar ser optimistes, no? Però estigues preparat, tingues el paracaigudes. O sigui, compra or i bitcoin a part de les accions, no? Soc més de bitcoin que d'or, però ja... Deixem-ho aquí, a veure què diu el Borja. Disclaimer, això de bitcoin no és pas consell d'inversió, que no, Arnau? No, sisplau, no. No ens fem responsables de les vostres accions. Jo crec que, Guillem, que tenim que parlar del barem de millor, perquè crec que la generació dels nostres pares venen d'una expectativa donada pels seus pares, una generació de la postguerra. Llavors, clar, per ells, millor seria quelcom tan simple com que els seus fills tinguessin estudis universitaris. Potser per això ja era millor i ells poden considerar que nosaltres estem millor que ells. Però jo crec que a la seva època la possibilitat i la quantitat d'estímuls que podien arribar a tenir era tan absolutament limitada, si ho comparem ara, que ara el ventall de possibilitats que tenim és tan ample que està, jo crec, dissenyat per una insatisfacció contínua. Llavors, és molt relatiu en el sentit de que nosaltres estem millor en quant a les possibilitats que tenim a l'abast, informació, coneixement, experiències com viatjar. Ara qualsevol mileurista pot anar a Tailàndia de vacances. Però imagina't als 80, el que seria jo. Passa que si parlem de coses més fonamentals, com per exemple el que deia l'Arnau, tenir una família, comprar-se una casa, això sí que ens fa estar pitjor que ells. Però jo crec que és trobar aquest barem. Penso que nosaltres, evidentment, vivim pitjor que els nostres pares, o digue-n'hi com vulguis, o tenim menys poder adquisitiu, però no vivim pitjor que els nostres avis, i ni molt menys com els nostres besavis. Per tant, tampoc hem de dramatitzar. Jo crec que ha baixat el nivell de vida respecte a la generació anterior, que és la generació de la història
diguéssim, que ho ha patat més pel context que han trobat socioeconòmic, macro, no sé què. Però bueno, jo crec que estem dramatitzant una mica i crec que la generació Z que mencionava l'Arnau contextualment no és gens diferent que la dels millennials, que és la nostra, perquè nosaltres, als anys 2000, les perspectives que teníem amb la bombolla immobiliària, bueno, hi havia aquella campanya que deia no tindràs una casa en ta puta vida, recordo que a Sabadell pintaven el preu al metre quadrat amb grafiti a Sí, sí, sí. Sabadell. Vull dir, Me'n recordo. i ara tornem a estar al mateix, però és que les perspectives són similars. Jo crec que la diferència entre millennials i generació Z és la de degradació encara més de com s'han format i el caos que tenen, diguéssim, al seu voltant. Nosaltres encara vam tenir una mica d'estructura a nivell educatiu, encara vam viure un moment en què no teníem aquest bombardeig d'estímuls del qual parlava el Borja, no? Jo crec que si s'està idiotitzant més la generació Z és per això i no perquè les perspectives siguin pitjors, perquè les nostres es veien igual de dolentes que actualment es veuen als anys 2000, crec. O sigui, si ho entenc bé, Robert, el tema és més de millora material, no? De la millora material que inclou potser l'educació, els diners, les possibilitats laborals, etc. Que això es manté i que és veritat que si mirem enrere, encara avui les generacions que estan al mercat de treball o que aniran entrant potser poden viure millor. Ara que fem aquesta perspectiva històrica, potser també seria hora de mirar quan va començar aquesta decadència que anomenem. Tu has mig dit, Robert, creus que és entre els nostres avis i els nostres pares o justament en el moment dels nostres pares? Bueno, jo crec que els meus avis, o sigui, jo quan penso en el meu avi, que era un personatge molt carismàtic i un home fet a si mateix, diguéssim, em recorda molt el Don Draper de Mad Men, no? Que és una gran sèrie que no sé si l'heu seguit, bueno, el Guillem crec que sí, Borja i Arnau, no sé si vosaltres sou aquesta sèrie, bueno, és espectacular i explica molt bé el que jo crec que és el pic de la civilització occidental, no? I a més el situen justament a l'avinguda de Nova York on hi havia les agències publicitàries i el pinyol d'Occident, no? Evidentment jo crec que aquest va ser el pic perquè, i a més ho explica la sèrie, perquè comença amb els anys 50, 60 on hi ha la gran pujada, no? El pic d'aquesta civilització occidental post Segona Guerra Mundial, del consumisme, del creixement personal i econòmic, i la sèrie acaba amb el principi dels anys 70, amb l'eclosió dels hippies i del relativisme i del postmodernisme i de la societat líquida i tot això que va venir després, que és, diguéssim, nosaltres ja estem en les escorrialles de tot això, no? Per tant, jo crec que bueno, la sèrie ho explica molt bé, però és que a més jo ho trasllado sempre això, en els meus avis, i que quan jo els recordo veig molt bé que dins del context català, que hi havia una dictadura i tal, però diguéssim, es poden fer molt paral·lelismes entre aquesta sèrie i la vida dels meus avis, no? Llavors, jo veig molt clar que allà va començar a poc a la decadència, no? Evidentment es va notar molt més després, no? Pot ser que anem de Mad Men a Mad Max? Exacte. Però un Mad Max jo crec que és una apocalipsi més moral que literal, no? En aquest sentit. Jo crec que ara que has mencionat els hippies dels 70, pot ser que fos en aquell moment que comencessin a divergir algunes opinions sobre pau, amor i aquestes grans idees que potser ens han anestesiat una mica com a És que allà va començar la decadència, o sigui, la doble moral actual, no? Perquè els hippies d'aquella època no sé quina cançó ho deia, los hippies que acabaron en Wall Street, no? Vull dir, són els que es feien els hippies als anys 60-70, després van acabar sent aquesta generació que s'han forrat totalment i que han portat a l'extrem el consumisme capitalista i totes aquestes coses. Jo he de fer una mica d'advocat del diable aquí, que és que abans estava parlant d'aquestes perspectives ara suposadament de futur terribles, etc, no? Però que hi ha una cosa que segurament en podem parlar en un altre capítol, en tot cas, però que ha de passar, és que aquests, no, els millennials i zennials d'ara, són els descendents d'aquesta gent. I el que es diu ara és que d'aquí poc s'iniciarà la gran, com es diu, transferència de vital o de patrimoni més gran de la història de la humanitat, que és d'aquesta passada generació que es van forrar als seus fills. Llavors, clar, que pugui ser desigual, això és un altre tema, eh? No és tan prometedor com sembla, això. T'ho diré un exemple de Borredà, del meu poble, que hi ha hereus que van heretar moltes coses
i en temps rècord de 50 anys s'ho van polir. Un fill Sí, i tot trobat mort a les afores d'un prostíbul de Barcelona que acostumava a omplir les banyeres de cava. Vull dir que el que vinc a dir és que quan no tens cap mena de moral o no t'ha costat guanyar, encara que heretis la facilitat amb què destruiràs aquell patrimoni, i d'aquí torno a insistir en la decadència, que és veritat que potser econòmicament les nostres generacions tindrem aquesta plusvàlua, o la generació dels nostres pares va tenir la plusvàlua de la descolonització, encara que tothom ho negui, ara vindrà la de les herències. I només volia dir una cosa també de la perspectiva històrica que hem anat dient que és gradual. Henry Miller, quan li van preguntar com es havia arruïnat, va respondre de dues maneres. Primer gradualment, després de cop. I em temo que potser ens passarà el mateix i en aquest exemple de l'herència és el que podria passar, no? Ha de ser gradual i després, quan hi hagi aquest canvi de patrimoni, potser s'accelera tot. per això, noies i nois, és molt important saber gestionar els calés, eh? Així que no posaré publicitats aquí, ara, Però els calés també signifiquen aquesta disciplina, no?, de que dèiem, sí, 100%. això, saber que està i no estirar més el braç que la màniga, no agafar crèdits, com es diu, per fer fotos d'Instagram d'un viatge, tot aquest món que hem creat. I parlant de temes concrets, crec que ja podem entrar a la següent secció, que és anem a fer un zoom-in, o sigui, mirar en detall algun dels temes, no? Crec que no hem parlat gaire de la natalitat. La natalitat està a mínims a la majoria de països, i tot i que els catalans ben pensants ens diuen que no ens hem de preocupar de res perquè l'immigració ho solucionarà tot, resulta que l'Elon Musk ens informa cada dia, també és una obsessió seva, que també els països emissors d'immigrants que està caient la seva natalitat. Per tant, sembla que tenim un problema a Houston, no? El tenim, absolutament. Aquest és un tema que des de ja fa uns anys em va flipar bastant i que la gent sàpiga, d'acord, que això també, a vegades, com que té molta inèrcia el tema de la demografia, és difícil fer-se una idea, però ara mateix la Índia ja tenen 2 fills per dona. A la Xina fa molt de temps que estan en col·lapse demogràfic. Vull dir que la gent entengui que fora de l'Àfrica subsahariana, pràcticament, en lloc del món no es tenen més de 2 fills i mig per dona. En el món occidental, ja ni et dic, és la meitat d'això, pràcticament. Les dades són aplastants, en aquest sentit. L'altre dia vaig veure un vídeo del Financial Times interessantíssim, que ja el compartirem en la descripció del vídeo, on es parlava de la demografia al Japó, no? Que potser és el país més avançat, per dir-ho així, en aquest problema, no? Que ja fa molts anys, primer, que té una estamplació, i segon, que té una demografia doncs, totalment estancada i en decadència, i on hi ha molt poca immigració. Però, paradoxalment, el vídeo acaba dient que sembla ser que el Japó ho està gestionant prou bé. No sé si els països occidentals serem capaços de gestionar-ho com el Japó, precisament perquè jo crec que el Japó, quan parlàvem d'aquesta decadència moral, d'aquest hedonisme, d'això, crec que el Japó n'hi ha molta també, però com a comunitat i com a societat està molt més compactada, o no, és que no em surt la paraula, però, saps? Cohesionada? Cohesionada, no em sortia la paraula. Llavors, ha ajudat a que... i a part que són una societat que venen d'un autoritarisme ferotge en el passat i, per tant, tenen una disciplina molt més forta que la d'Occident, no? I llavors totes les mesures que estan prenent o que creuen que han de prendre per arreglar això estan funcionant. No crec que, tal com estem aquí, quan s'intentin prendre mesures per la crisi demogràfica, funcionin. Jo, per no ser tan optimista i ni tan admirador dels japonesos, Robert, crec que ho podem agafar amb pinces. És a dir, estic segur que aquí es gestionarà pitjor. Vull dir, tenim moltes proves per dir això. Quantes multinacionals tenen ells, quantes en tenim nosaltres, en quin temps rècord es van recuperar de perdre la Segona Guerra Mundial. Amb tot això, i tornant a l'Elon Musk, i no és perquè estem buscant l'esponsor, però el diable està en els detalls. És a dir, el que deia l'Arnau del 2.1, que pot semblar molt friqui, de dir la tassa de natalitat és aquesta, això és la tassa de reemplaçament. És perquè una societat es mantingui amb el mateix nombre, no? Si vas per sota, el tema és que vas perdent 25-30% cada generació. És a dir, la idea aquesta de Japó que ho han gestionat bé, Robert, fins ara, hi estic d'acord. Si segueixen amb aquest menys de 2, que hi segueixen, és una espiral de la mort, que deia l'Elon Musk. I parlant de mort, a mi el que em preocupa és
que la falta de natalitat, a part dels números i econòmicament com ho gestionarem, és filosòfic. Per què no volem tenir fills, no? Està tan malament la cosa o és que som purament hedonistes? El cas del Japó, l'altre dia ho comentàvem entre nosaltres, que volien posar una taxa per la gent que no tingués fills. Va ser tu, Robert, que ho vas compartir? Penso que va ser el Guillem. Sí, el friqui d'impostos aquí. Bueno, jo volia dir només ràpid que a part d'un impost per no tenir fills a Espanya, que el 75% de nosaltres ho pagaria, bueno, jo no perquè sóc a Anglaterra, però ja m'enteneu, a part d'això posaria un altre impost als animals de companyia. No sé si ho sabíeu, però cada nen... Controvertit i políticament incorrecte. odies els Vas gossets i els fortíssim, vas gatets, fortíssim. i te la van puta. No, el que volia dir és per recaptar més diners, perquè no en paguem prou, perquè hi ha 6 animals de companyia per cada nen de menys de 4 anys a Espanya, que seria, amb el que recaptem d'això, podem fomentar la natalitat o potser gastar-ho en sous públics. Ja ho veurem. Mira que soc un friqui de les dades i aquesta no me la sé. L'altra alternativa, Borja, és fotre impostos directament als veterinaris, no? Que és els que se n'han de lucrar de tot això, no? Perdoneu, l'altre dia vaig llegir no sé si era on era Twitter o algú va compartir, una enquesta on es preguntava què salvaries abans, un nadó en perill o el teu gos en perill? I guanyava el teu gos, eh? I a més ho va compartir una persona que a més feia apologia a això. Evidentment que salvaria el meu gos, no? Llavors, bueno, aquí ja tornem als temes filosòfics del principi, que crec que no val la pena tornar-hi, però jo crec que el tema de no tenir fills, evidentment hi ha una part de la societat que no vol tenir fills per aquest hedonisme o per la raó que sigui i està en el seu dret, però també jo crec que no és el motiu principal no voler-los tenir, sinó que no trobes amb qui tenir-los o no trobes la motivació per tenir-los. I aquest és el gran problema que tenim avui en dia. Per exemple, trobar una parella i trobar una parella estable. Això és el gran problema de la natalitat i no tant que el dia que estàs en un entorn que et pot servir per tenir fills, decidir no tenir-los, perquè crec que això passa poc. Totalment, i jo crec que això ve bastant donat per certs factors que han anat sorgint més aquests últims anys, com dèiem inicialment de la baixada de la religiositat o de l'espiritualitat, per una banda, però també de les xarxes socials, és a dir, que ja sabem tots els efectes nocius que han pogut tenir en aquest àmbit, no? Són tot de factors que han anat afectant i han acabat amb la situació que tenim ara mateix. Moltes vegades em trobo gent que es queixen d'aquesta situació o justifiquen aquesta situació arrel, per exemple, del preu de l'habitatge o que no hi ha prou ajudes per, jo què sé, les guarderies, etc. Són factors que ajuden, però, altra vegada, estadísticament ja està provat. S'ha vist a Suïssa, s'ha vist a Noruega, s'ha vist a altres tipus de països que estan forrats, que efectivament donen ajudes i que donen, per exemple, a Àustria tenen un parc d'habitatge públic de l'hòstia, etc. I tot i així no es veu aquest efecte. Potser es veu una miqueta, em sembla que determinava un 15% d'aquesta crescuda de natalitat, però no determina un 80%. No? Jo crec que va molt més per aquí, el debat. Un tema molt més espiritual i un tema de voler tenir-los i un tema de voler fer-ho i trobar la parella per fer-ho. Ja ho deia en Sigmund Bauman, que va escriure aquest llibre de l'amor líquid, com les societats occidentals contemporànies donen més importància a un enamorament fugaç que l'amor en el sentit tradicional de la paraula, l'amor que implica sacrifici, que implica feina. Llavors, en aquest sentit, jo crec que també ho podem lligar amb aquest hedonisme i aquesta dopamina que et pot donar el Tinder, en el qual pots tenir una sèrie d'estímuls amorosos en el sentit dolent de la paraula, perquè no és un estímul amorós, és un estímul més passiu, per dir-ho d'alguna manera. I jo crec que això que lligues amb els països desenvolupats que tampoc tenen fills, jo crec que és una prova molt evident. Tot això que desemboca en les relacions, que estic completament d'acord que el problema de que no es facin les parelles és l'explicació de per què la natalitat baixa i que no és només el tema material.
M'agradaria també focalitzar-nos en per què, no? Per què la gent arriba tan malament, no? No suporten a ells mateixos aquesta mania de tenir por a la soledat, llavors com volen que els altres el suportin, no? Crec que una part ve, evidentment, de l'educació, que com hem vist està en caiguda lliure en moltes societats, la nostra per suposat, i clar, si tens menys educació, has après menys, és com molt més difícil poder desenvolupar-te en societat i en el món de la parella o les amistats. I l'altre gran problema, que és que la família tradicional també s'ha erosionat i es valora menys, i això també impacta sobre les conductes, doncs, morals, els valors de cada individu, i això ens condueix a on estem, no? Aquesta soledat, egoisme, hedonisme extrems que, per lligar-ho a un altre tema, desemboquen en una cultura pop i una banalització total. No sé si algú de vosaltres aquí ha provat OnlyFans. I si ho hagués OnlyFans, fet, no ho diria és- públicament. Only què, perdona? Perquè, vols dir? pels qui no ho sàpiguen, o facin veure que no ho sàpiguen, és l'evolució, l'empoderament de la pornografia a nivell de producció. És a dir, evidentment la persona que ho vol fer ho fa i rep el pagament directe de la gent que es subscriu al canal. Una mica com les newsletters, que l'Arnau coneix bé, però amb contingut per adults. Però, Guillem, tu et refereixes a provar-lo com a espectador o com a usuari o a obrir-se un canal a OnlyFans? Si en aquesta conversa hi ha algú que s'ha obert un canal a OnlyFans i està mostrant les seves vergonyes. Els dos m'interessarien, però ja us dic, no us jutjaria moralment, aquí estem a favor del políticament incorrecte, i de fet, un professor de matemàtiques de Corea s'ha fet famós i ha guanyat moltíssims diners publicant els seus llibres, les seves sessions de matemàtiques a Pornhub. En tot aquest tema de la banalització també hi ha qui treu partit, però parlem potser una mica d'això, de com creieu que ha afectat també la cultura, aquesta banalització. Tenim millors músiques, millor cinema, o no? Perdona, Guillem, tinc una petita anècdota amb el tema d'OnlyFans, perquè l'altre dia vaig llegir que OnlyFans paga més impostos a Anglaterra que Apple, Amazon i Starbucks junts. Uala, llavors, qui sustenta Mare l'estat del meva, benestar és la banalització de la cultura i del cos, no les multinacionals. L'estat del benestar a Anglaterra s'aguanta gràcies a OnlyFans, així que tindré que fer una mica més de recerca. Estàs traient unes dades espectaculars, avui. Hòstia. Sí. No, és molt inquietant, però crec que amb aquesta anècdota m'he perdut una mica de la teva pregunta, Guillem. Del consum cultural es va passar de la no pornografia dels nostres besavis a la pornografia a Perpinyà dels nostres pares, a la pornografia de Pornhub de Millennials i ara a OnlyFans. Però obrint la perspectiva en tots els temes culturals, no? Teatre, cinema, música, hem vist aquesta banalització o no? Hi ha alguna excepció? Què en penseu? Si teniu algun exemple curiós. Jo no tinc cap exemple concret, però jo crec que s'està partint la societat entre una part, una elit que encara consumeix i que fins i tot consumeix més que abans bona literatura, teatre, productes culturals d'alta qualitat i fins i tot que la seva formació és molt més solvent potser que les elits o que els líders que hi havia fa uns anys, però en canvi hi ha una massa que ha baixat molt de nivell cultural. O sigui, diguéssim, una part substancial de la societat que abans potser tenia un nivell cultural una mica més elevat, gradualment està baixant, doncs perquè avui en dia el consum cultural es basa en TikTok i en Instagram, no? I aquestes coses. I crec que aquest és el gran problema, que jo crec que s'està creant una massa, diguéssim, no formada per molts motius, no només pel consum cultural, per l'educació, etc, i una elit. O sigui, estem tornant a un esquema una mica més medieval, en aquest sentit, o preestat del benestar. I deixa'm afegir-hi aquí, Robert, que a més molts líders de pensament del món del tecnològic i de productes digitals, etc, parlen una miqueta de que ja segmenten molt la població, on tu deies elit i la massa d'aquesta manera, no? Parlen dels creadors i els consumidors de contingut o productes digitals. És a dir, jo crec que avui en dia hi ha una
gran oportunitat a nivell digital de crear coses, de fer coses interessants que puguin agradar a la gent, no? I tots som consumidors, en certa manera, però la qüestió també és si ets un creador, no? I també causes potser una mica de tendència o fas alguna cosa diferent, no? Nosaltres, des de la nostra humil posició, ho estem fent, no? Per exemple, aquí en aquest podcast, però hi ha una gran massa, no?, que consumeix automatitzadament tot el que li tiren a la cara, no? I ja sabem, no?, com amb aquestes apps fetes a la perfecció per enganxar i enganxar i enganxar la gent, i òbviament jo crec que això també és una de les els grans indicadors d'aquesta decadència. Una contribució molt ràpida del que deia l'Arnau. Una vegada vaig llegir, que em va semblar brillant, algú que deia que l'única relació que Tinder vol que tinguis és amb Tinder. Aquestes aplicacions estan dissenyades d'una forma maquiavèlica, quasi diria, per, com deia l'Arnau, que estiguis totalment enganxat. El Netflix que et proposa un següent episodi automàticament. El que passa que jo ho tractaria una mica com els som serfs, com l'edat medieval, però voluntaris en aquest cas, no? La gent va en aquestes apps, no va a la barra del bar a lligar. Vull dir que hi ha un tema d'agència, som lliures de fer el que vulguem i fem el més fàcil o fem la cosa que està més mediada. Jo el que ha descrit l'Arnau ho diria com un procés de neofeudalització. És a dir, el que hi ha aquí en decadència i en crisi brutal és la classe mitjana, que s'està erosionant per tot arreu, que no era només en temes de diners, eren temes de cultura, d'estructura familiar, de consums culturals, d'amistat. I deixem pas a un món més segmentat, que la gran diferència, us deia, és que els serfs seran voluntaris. Vull dir, que si tu vols aprofitar i fer un podcast, o vols fer una newsletter, o vols fer una web, o vols utilitzar la intel·ligència artificial, mai abans havia estat tan fàcil, des de qualsevol lloc del món, des de qualsevol posició social, poder avançar i recollir uns fruits tan grans. O sigui que és curiós que si mirem d'aquesta perspectiva, sembla que la decadència és més en una part de la societat, no la societat en total. Totalment d'acord, I jo, sincerament, animo a la gent a provar coses perquè avui en dia hi ha moltes possibilitats i moltes vegades les coses surten només perquè t'hi has llançat i perquè has posat il·lusió i ganes. És curiós, definitivament és com una espècie de contrast molt bèstia, no? Que hi ha coses que s'han democratitzat d'una manera brutal en aquests últims anys, però ja es parla bastant àmpliament d'aquest concepte del tecnofeudalisme últimament. Jo no us ho he comentat, però jo sóc un optimista brutal, potser per els meus antecedents familiars, veig clarament que puc millorar i vull millorar, i evidentment la tecnologia i les oportunitats d'aquesta societat les veig com molt grans, però entenc que hi ha el dubte, no? I també entenc que, o sigui, la decadència també s'ha associat molt històricament a l'avançada de la caiguda o desaparició de les civilitzacions. De moment hem dit que sembla que estem d'acord que afecta principalment a la classe mitjana, però una mica per anar acabant el capítol, discutir si veieu vosaltres esperança després d'aquesta decadència que hem tocat bastantes tecles ja, o col·lapse. Tenim possibilitats de sobreviure com a societat occidental o no gaires? Vale, jo el que volia portar és, prèvia a contestar la pregunta que fas, Guillem, és que el món del treball o de la feina també forma part d'aquesta decadència. I llavors volia recomanar un article que és un article que té més d'una dècada, que es diu On the Phenomenon of Bullshit Jobs, on es descriu una realitat a les nostres feines, no? O a les nostres empreses, que és que s'han anat creant llocs de feina que no serveixen per res o que no creen res de valor, no? I l'article parteix d'una cita de Keynes, aquest economista que sempre citen els que volen gastar més i més, no? Que ell va fer un estudi l'any 1930 dient que a finals de segle, és a dir, a finals del segle passat, en les economies avançades com l'americana i la britànica, només es treballarien 15 hores. I això no va passar, segons la tesi d'aquest article, perquè es van anar creant feines inútils, no? Llavors, jo crec que això és un dels símptomes doncs, que estem en una roda i que no sé si ens en sortirem, per lligar-ho amb la pregunta que has fet. No? Volia citar, perdó, i acabo, un documental que és molt impactant, que es diu Hypernormalization, que és de la BBC, d'un autor que es diu Adam Curtis. Bueno, jo, a qui li agradi una mica el catastrofisme, el recomano molt, perquè, primer, és molt original com està fet, encadenant
tot d'imatges que no tenen massa relació amb el que s'està dient en el documental, però que sí que donen, diguéssim, creen l'ambient propici perquè et sentis una mica incòmode, no? I va relatant com tot el que nosaltres tenim al voltant avui en dia és una mica mentida, no? I el documental comença, i també lligant-ho amb això que parlava del món laboral, comença dient, amb unes imatges d'uns gratacels i no sé què, dient això dels objectius que et poses a la feina i que després fan... Ara parlo del món corporatiu, molta gent de la nostra audiència potser no ho ha viscut, això, però en el món Si corporatiu... treballen al sector públic tampoc ho hauran viscut. Exacte, perquè allà no hi ha objectius. Però bé, en l'empresa privada tu et poses uns objectius i llavors hi ha un dia que t'asseus amb el teu cap i dius, bueno, els objectius els has complert, i normalment passa que dius, sí que els he complert, i el teu cap diu, tens raó, sí que els has complert. I tots dos sabeu que és mentida. O sigui, el teu cap sap que és mentida i tu saps que és mentida. Però hi ha un consens de dir, escolta, això ho fem perquè és una pantomima i tu has de cobrar l'extra aquest i ja està, no? I llavors això és un símptoma molt clar d'això que deia i de que estem en una roda de mentides i que tot té relació amb el que hem anat parlant al capítol i que jo crec que ens en anem directe a un lloc com a mínim desconegut i no soc massa optimista. Robert, deixa'm afegir que m'ha recordat molt els intercanvis entre els aplicants de les feines i la gent de recursos humans, saps? Perquè jo també he passat per uns quants processos d'aquests i és que és un espectacle el moment aquell en què tens, per exemple, perfils tècnics o de nínxol o de coses especialitzades i tens algú de recursos humans que li fa una descripció d'una feina que no té ni puta idea de què és, i l'altre li diu, no, jo he fet això, he fet l'altre, tinc aquestes habilitats, saps? I jo, sí, molt bé, i és com, a veure qui diu més bullshit, un s'està defensant el seu perfil, l'altre vol mirar que sigui un bon perfil sense tenir-ne molta experiència. Aquest intercanvi dins del món corporatiu, definitivament hi ha molta bullshit. Respecte a les perspectives, Arnau, tu també ets una mica pessimista com el Robert. Ens en sortirem d'aquest moment això de més bullshit, de més mentides que veritats, una mica recordant el règim soviètic, no? Com ho enfrontarem? Jo reconec que no tinc massa clar què és el que passarà, perquè crec que hi ha dues forces que xoquen bastant en aquest moment en el que ens trobem. Per una banda, tu tens un problema de deute escandalós, que ja el parlarem un altre dia, i per l'altra, una piràmide de població que no s'aguanta. En l'estat del benestar la gent es pensa que la sanitat, el transport, la infraestructura, tot ve donat, no? I realment té un cost brutal que normalment es construeix a través de la feina de molta gent. Quan la piràmide comença a fer-se així, a reduir-se a la part baixa de la gent més treballadora, hi ha moltes coses, com ara la recaptació d'impostos, les feines, el labor de cadascú, no? Que comença a faltar. Llavors, definitivament, per aquesta part, la trajectòria on anem és clara. És claríssima. I no és una trajectòria bona. Caiguda. Correcte. Per l'altra banda, tens la gran promesa de la innovació i de la tecnologia i de la intel·ligència artificial i de les energies renovables, etc, que de veritat estan avançant a una velocitat que fa por. És espectacular. I de la millora de la productivitat, el que això pot portar, la baixada, és a dir, una deflació que baixi els preus de molt actius que necessita la gent, no? Llavors jo crec que serà un xoc de titans entre aquestes dues forces, per dir-ho així, no? Aquest col·lapse demogràfic i augment de deute contra la innovació i la tecnologia. Això últim que has dit, Arnau, per mi és el tecnooptimisme aquest de l'Elon Musk, que per mi és un altre bullshit. Només volia dir això. No, jo per la meva banda donar una mica d'optimisme, no? Al cap i a la fi, tota revolució té una contrarrevolució i jo crec que s'està veient que aquests principis woke, aquests principis d'exaltació de la virtut no estan calant a la classe treballadora i jo crec que les eleccions als Estats Units és un molt bon exemple i llavors jo crec que aquestes generacions s'estan adonant de la realitat i jo crec que canviaran el paradigma. Ara bé, si tindrem els diners per fer-ho, i dic diners com a governs, per mantenir, diguem, aquest estat del benestar, ja és una altra història. Jo, per mi, la meva solució és fer-me un OnlyFans i amb això anar tirant. I jo, per acabar, m'apunto, Borja, també a l'optimisme,
perquè crec que és contrapronòstic, o sigui, crec que la majoria de civilitzacions amb problemes del tamany que hem tingut nosaltres han col·lapsat, han pringat, o altres civilitzacions els han conquerit, no? En aquest cas, per nosaltres, doncs, l'hegemonia asiàtica, que sembla que està en clara ascendència. Però quedem-nos en tres excepcions històriques, això no us ho explicaran a TikTok, que és que van poder redreçar les seves civilitzacions. Primer, l'imperi bizantí, amb el desastre de Roma, que es perd tot, que venen els bàrbars per tot arreu, doncs un emperador, Heracli, va fer tot de reformes polítiques, econòmiques i, atenció, va allargar quasi 1.000 anys la vida d'aquella estructura política que ningú li donava 5 cèntims. A nivell més espiritual, tenim la reforma protestant dintre l'Església Catòlica. També una organització superdecadent i molt viciada, doncs a través de diferents processos, en aquest cas la contrarreforma dintre seu i la reforma fora, van fer que la religió continués i no fos substituïda. I l'últim, per no ser eurocèntrics, que ens acusaria algú, el Japó dels Meiji, no? També un país que s'havia tancat perquè no el colonitzessin i havia quedat en els seus castells i la seva vida medieval de shogun, doncs amb un canvi d'actitud, d'industrialització i de política econòmica, doncs va aconseguir posar-se al nivell de les potències occidentals. Per tant, quedem-nos amb l'optimisme. Jo crec que empoderats, com a votants, com a ciutadans, que hem de reclamar els nostres drets i què es fa amb els nostres impostos, crec que tenim una oportunitat i esperem que la tecnologia també ens afavoreixi una mica. Guillem, això últim que has dit, dius que no estarà mai a TikTok fins que tot o res arribi a TikTok. Aquí m'agrada. L'optimisme, per acabar el capítol, el 5è, jo crec que ja hem superat la majoria de podcasts, que no arriben a 3, o sigui que gràcies, oients, espectadors, per seguir-nos un episodi més. Us escoltem, estem rebent feedback de vosaltres, ens costa una mica processar-lo perquè voleu coses molt diferents, però que sapigueu que us escoltem, deixeu comentaris a Spotify, a YouTube, a part de subscriure-us, i res, seguirem intentant fer bons episodis i fins al proper. Cuideu-vos tots. Arrivederci. Ara. Adéu.